Bon dia, em dic Aleix Conejero, sóc infermer de la planta d'urologia de l'Hospital Universitari Mutu de Terrassa i vinc a fer un vídeo explicatiu sobre el càncer de pròstata, la seva prevenció i la seva detecció precoç. El càncer de pròstata, la primera parla de la bufeta urinària és una glàndula que només tenen els homes i que produeix part del líquid que conforma el semen. A partir dels 40 anys, normalment comença a créixer i pot fer-ho de forma benigna. El càncer de pròstata és el tercer càncer amb més malignitat de l'estat espanyol, després del de pulmó i el d'estómac. Tot i això, té una taxa de curació del 90%. Segons les dades de l'Associació Espanyola d'Urologia, 1,5 milió d'homes espanyols entre els 50 i els 65 anys estan en risc de patir un càncer de pròstata. Per això, tant la prevenció com la detecció precoç són tan importants. El càncer de pròstata pot no donar símptomes, però tocaria consultar el metge si tenim algunes coses següents. Dificultat per començar a orinar, si el flux de l'orina és interromput o és fluix, si tot tenim molta micció en freqüència sota la nit, si tenim dificultats per buidar la bufeta de l'orina correctament, si tenim dolor o coïssor a l'orinar, o dolor i coïssor a l'ejacular, si tenim disfunció erèctil. En aquests casos, i algunes altres cosetes, seria consultar el metge. A part d'això, les dues proves que es fan servir de forma hospitalària per detectar el càncer de pròstata serien el tracte rectal i la més important, els nivells de PSA. El PSA és l'antigen prostàtic específic i ens marca que si hi ha alguna cosa que està passant a la pròstata. En general, com més alt és el nivell de PSA, més risc de càncer de pròstata hi ha. Per tant, es recomana a partir dels 50 anys tenir un control de cara del PSA i si es tenen factors de risc, a partir dels 40. Els factors de risc els que són inherents a la persona serien si hi ha antecedents de càncer de pròstata a la família, si és afroamericà o si hi ha una mutació d'uns gens BRCA1 o BRCA2. Què podem fer nosaltres que no siguin aquests factors de risc? Seria mantenir un estil de vida saludable perquè no hi ha una prevenció de càncer de pròstata específica. És a dir, seria una dieta sana, mantenir un pes correcte, fer vida saludable i en general tenir bones pràctiques de salut.